I els senyors de l'univers. Soc l'Adam, príncep d'Etèrnia, defensor dels secrets del castell de Calavera Grisa. Aquest és en Gallineta, el meu millor amic. Uns poders fabulosos i secrets em van ser revelats el dia que vaig arborar la meva espasa màgica i vaig dir: pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! En Gallineta es va tornar un supergat. I jo em vaig convertir en He-Man, l'home més poderós de l'univers. Només 3 persones més comparteixen el secret. Els nostres amics la Fatillera, l'Home d'Armes i l'Orco. Junts defensem el castell de Calavera Grisa de les forces malèfiques de Skeletor. La maledicció de la pedra encantada. La pedra encantada! Val més que les valgui tantes molèsties, malvadina. Les valdràs, Skeletor, t'ho ben prometo. Otto redundi serenado mardor. Fixeu-s'hi, la mà és més ràpida que l'ull. Tria. No, príncep, la bala és... Ei! Tens raó, Orco. És veritat que la mà és més ràpida que l'ull. Com t'ho has fet? Els mags no revelem mai els secrets. I digue'm, què és el que farà el teu invent nou, Duncan? El meu satèl·lit del temps és un aparell que ens farà els amos de les estacions, majestat. Pot fer desaparèixer les boires del cel. No te n'estiguis, ensenya-m'ho. Funciona. Duncan, què passa? Caram, no ho sé, majestat. La meva màquina no pot haver provocat aquesta tempesta. Però sé una cosa que sí. La pedra encantada. La pedra encantada? Que no era una llegenda. Oh, existeix. Però per fer això ha degut caure en mans d'un ésser malèfic. Sí, ja em penso de qui es deu tractar. Vinga, Gallineta. Si haig de córrer perill, m'estimo més quedar-me, Adam. Adam? Pel poder de Calavera Grisa! La tempesta fa de les seves.
Aviat Etèrnia quedarà arrasat i jo la governaré. Deus voler dir nosaltres, Skeletor. Només si fas fer la teva part, malvadina. Una veu entre la gent pot fer fins i tot més mal que aquesta tempesta. Segons la llegenda, la pedra encantada és aquí, a la regió de les flames. L'Skeletor deu haver entrat en el temple de la gent del foc. Qui són la gent del foc? Una tribu violenta, a qui no agraden els forasters. Tinc la sensació que ella tampoc. S'atacut, què podeu fer, He-Man? Fixa-t'hi, l'electricitat sempre funciona. Vinga, anem cap al temple abans que passi res més. Més pressió, Tila. Sí, pare. Pedra encantada, fes la meva voluntat. Tila! Estic bé, pare. Només ha estat una descàrrega. Continua apagant les flamarades. Ara torno. La casa, oh, s'ha cremat tota. Tot el que teníem s'ha cremat, pare. És culpa del rei i de l'home d'armes. Què vols dir, Zènia? Els seus invents han molestat els antics d'Etèrnia i han portat la tempesta. L'única manera de solucionar-ho és castigar els qui en són responsables. No! Deus estar equivocada. La dona té raó. Com ens podem salvar, doncs? Hem d'actuar amb rapidesa o els antics ens destruiran a tots. A l'antigó, quin era el pitjor de tots els càstigs? La planta escampadissa. Oh! Pare, però que saps on és? Sí. Doncs porteu-m'hi. Aquí hi ha el temple. Però on és la pedra encantada? És això el que busqueu? Skeletor! Robots, ataqueu-los! Skeletor, ens ho fas massa fàcil. Ai! Just el que m'agrada. Una joguina ben grossa. Rei Randor, us heu desviat dels camins dels antics d'Etèrnia. Aquesta veu l'he sentit altres vegades. Aquesta maledicció és per culpa vostra. És la malvadina. Ens hem de salvar i vos heu de pagar el que heu fet. Doneu-me la planta escampadissa. Et demano que no la faci servir. És massa terrible. No us la cregueu! No és el que sembla! Ximple! Et penses que això m'aturarà? Malvadina! Dóna'm això. La planta escampadissa creixerà fins que haurà omplert tot el palau. De pressa, que ens atrapa! Què és aquesta cosa? La planta escampadissa. Fa molts anys es feia servir per castigar els criminals. Els tancaven a casa. I la planta creixia fins que no quedava gens d'aire. Quin horror! Encara seria més horrorós si això ens passava a nosaltres!
No el puc desorientar. Però potser el puc fer estavellar. Aquest no va ni endavant ni endarrere. Potser amunt sí que hi anirà. Hi ha una gran diferència entre un gat i un robot, ja ho crec. Un gat sempre cau de potes. Els teus robots només són un munt de ferralla vella, Skeletor. I pel que fa a tu... No t'embalis, He-Man, fixa-t'hi bé. Tila! Senyor, el rei i la reina. Fixeu-s'hi, herois, perquè aquesta serà l'última vegada que els veureu. Em sembla que els aniria bé una bona remullada. Seguiu-me! Afanyeu-vos, guerrers! Només hi ha una sortida, He-Man. Les altres porten a la destrucció. Anem, home cep, al palau i al meu triomf! Però i si en He-Man i els altres troben la sortida? No tinguis por, ximple. De sortida no n'hi ha cap. Aquí dins. A veure què farà contra això, ara. No té sortida. Roca sòlida. Però un moment. És buida. Noi, el que donaria jo ara per una trapa. Si no trobes una trapa... En fas una! Ara l'aigua ja està canalitzada. I doncs, com sortirem d'aquí? Mireu, ja tenim una sortida. A l'últim, algú que ens va a la banda. O potser no. A veure què li sembla el foc a aquest monstre! Tila, no! Corre, Tila! Soc l'Helios, el rei de la gent del foc. Vosaltres heu robat la pedra encantada. No, t'equivoques. Estem a favor teu. La busquem per tornar-te-la. Mentider, agafeu-los! Mireu de no fer-los mal. No són enemics nostres. Tant de bo que els ho diguessis a ells. Tu no t'hi fiquis, nano! Veig que se't fuma patacades. Deu ser una broma, això. Què pots fer, tu? No s'ha de preguntar. No queden habitacions. Aparteu-vos!
criatura res. Entreu! Oh, no! Vola, Orco, vola! Digue'm on heu amagat la pedra encantada. Com et puc fer entendre que som amics? La gent del foc no són amics dels lladres. No lluitaré contra tu. Ah! Aquesta de poc que no em socarrima. Socors! No m'hauries salvat si fossis dolent. Aneu en pau i que trobeu la pedra encantada. És l'última habitació. Vaig construir aquesta porta hidràulica perquè resistís qualsevol cosa. És l'última oportunitat. Ens has enganyat, Skeletor, però no te'n sortiràs. I qui m'aturarà? Tu no! Què et sembla si jo, Skeletor? En He-Man. No deies, tros de calavera, que el tenies ben controlat? I li tindré. No. Malvadina, la pedra encantada! Stratos! Pots arribar a la pedra encantada? Ho intentaré. Tot això és culpa nostra. Doncs mirem d'arreglar-ho. No, no! Una persona no necessita superpoders per ser un heroi. L'únic que li fa falta és valor. I tu ho has oblidat, Skeletor. No has pas guanyat, He-Man. L'únic que pot destruir aquesta planta és la pedra encantada. I jo ordeno que la pedra torni a la regió de les flames! L'haig d'atrapar. Ja la tinc! Aprofitem ara per escapar. La planta escampadissa ha desaparegut. I també l'Skeletor i la Malvadina. Segur que ens els tornarem a trobar. I la pedra encantada. La pedra ha tornat amb la gent del foc. És ben seva. Que bé. Mira-t'hi-la, la pau ha tornat a Tèrnia. Fa un dia clar i els ocells refilen. L'únic que falta és l'arc de Sant Martí. Ah, jo ho arreglaré.
Ja heu vist en aquest capítol que els trucs màgics de l'Orco no sempre li funcionen. De vegades se li giren de cara. El mateix passa amb les bromes pesades. De vegades no resulten com vosaltres espereu i un o altre en pot sortir mal parat. Així que penseu-ho bé abans de fer cap broma a ningú. Potser no resultarà com esperàveu i algú pot acabar perdent un dit, un braç o fins i tot un ull. I no hi ha cap broma que s'ho mereixi. Fins ben aviat.